Normalment els alumnes de l'Escola d'Arts i Disseny Josep Caçador de Móra la Nova, que acabaven els cicles mitjà i superior, exposaven les seves obres de final de cicle als passadissos del centre. Però els protocols de la Covid impedeixen que altres persones que no siguin professorat o alumnat entrin a l'escola. Per això, la direcció del centre ha tingut una idea perquè tothom pugui gaudir de les obres. No podíem exposar i llavors la gent no podia entrar dintre. Llavors vam decidir que podríem veure tot l'exterior, llavors la gent pogués veure'l, no? Per exemple, l'aparador d'un poble, del poble que estigués a l'abast de tothom. I això ha sigut una iniciativa a través del Covid. Els punts d'exposició són un local buit de la plaça Catalunya, la biblioteca i altres llocs que encara s'han d'acabar de concretar. La primera obra exposada és Adopció, de l'alumna de cicle de grau mitjà d'esmaltatge sobre metall, Gàlia Jorba. El tema és que jo sóc adoptada, ¿vale? I abans era un tema bastant tabú, i on jo a la meva obra volia representar, volia pues que la gent comencés a parlar una miqueta més sobre aquest tema, que és l'adopció, és un tema tan bonic que no s'ha d'amagar. Les lletres estan relacionades amb un sentiment, amb una emoció o amb algun comentari que algú, ja sigui bo o positiu o negatiu, m'ha fet. Pues, llavors, per exemple, la lletra A seria la d'ADN, per exemple, no cal tindre el mateix ADN, però una família, i així aniríem fent totes les lletres. Per agafar aquestes frases m'he agafat una miqueta de referència a el que hem parlat sempre a casa, perquè per a nosaltres hem parlat des de xiquets molt obertament sobre aquest tema. I al damunt vam fer un reportatge a la meva família, en el qual pues, se reflexa tot això en paraules. Aquesta obra es podrà veure fins al 8 de juny a l'aparador d'un local a la plaça Catalunya. Després s'hi exposarà l'obra d'un altre alumne durant 15 dies més. En total hi haurà 8 alumnes que exposaran.